Ja ha començat, ho donem per aigua, però no fa res, ja veig que comença aquest cercavila on hi ha representades diferents figures de la cultura popular, també històriques de les Illes Balears, com pugui ser, per exemple, el rei en Jaume, també hi ha en aquest cas la representació de Fray Juniper Serra i de molts altres personatges, com també Sor Francina i Naciré, que estan representats aquí. També hem de dir que hi ha una representació de cada una de les illes, de Formentera, Eivissa, Menorca i Mallorca, de menor fins a major, i per aquí tenim les formenterenques. Com anam? Molt bé. Sou de Formentera, Formentera, no sí, és vera? Sí. I que vos pareix aquesta diada? Molt xula, està molt bé que l'hagin fet, que hagin pensat en totes les illes per fer-ho, per poder-ho celebrar. Està sí, molt bé. Tu amb aquesta rebocilló que dur, no passaràs pena de saigua? Bueno, pena per els trajes, però... Bueno, però no. Ser de Formentera no anau tan enjoades com ser d'Eivissenques? Algunes sí i algunes no, n'hi ha de tot, però jo ja l'he volgut elligicat millor. Molt bé. Mem, i què és que duen els vostres homes, els de Formentera i els d'Eivissa, a de Montescat? Com se diu? Barretina. Barretina, sa barretina. Mem, bones, com anam? Bon dia. Bueno, sa barretina és un element que per Mallorca i per Menorca no és costum, però per vosaltres sí. Conta-mos, sí, tot aquest vestit que duis, tota aquesta feinada, supos que ja ve de tradició, no? Sí, bueno, són vestimentes que sempre han tingut més antigues, més típiques. Sobretot, els homes duiem la vestimenta de drap. Sí. I, bueno, la barretina és un element que no sé si vendrà de Catalunya o... O de bon, no? Sí. Bueno, dic que jo que quan veig els eivissencs ballar, en el Vall Pagès, sempre me recordo un poc com en el País Basc, allò que fan els bascos també. Bueno, però deixem un poc, seguim van, perquè anem cap allà, perquè estem endarrerint d'aquest cercavila, ja és perquè, mira, som de la casa, divendres televisió, i ja mos estimen un poc, saps? Perquè si no, sempre ho de fer en qualcuna de grossa. Res, vam passant d'aquí de Formentera i per aquí darrere tenim els eivissencs, bones, com anam? Jo li deia a la teva companya de Formentera que ells no anaven tan enjoades com vosaltres. No, n'hi ha de totes, nosaltres tampoc no totes anem enjoiades. N'hi ha que sí, sa que té du i sa que no té, pues no du. Vull dir, n'hi ha de totes. Tot això que dus és do de veres. Sí. Sí, sí, però tot bo, bo, bo. Sí. Saps què passa? Aquí quan deien que això no és bo, deien que es va passar per Manacor. Vull dir que no, aquesta és la banda per a d'Eivissa, no? Sí. Mira tu, quina enjoiada que duen aquestes pageses d'Eivissa. I per aquí, d'Eivissa, bones, com anam? Molt bones, bona tarda. Bueno, vosaltres aneu també gairebé igual que els formenterans. Sí. Però també teniu sus castanyoles, no? Bé, ells també, el que passa que no els han pogut dur. Bueno, i jo me'ls he enganxat aquí. Els de faràs sonar o no? Bueno, si en deixen, sí. En el final arribant a Consolat de Mar, faran una representació de totes les illes, com dèiem, de Formentera, Eivissa, Menorca i Mallorca, i per aquí de sa tenim els menorquins, que en aquest cas són dos senyors de Menorca. Hola. No són dos pagesos. Com va això? Molt bé, i vosaltres? Nosaltres ja ho veus, aquí encantats. Que vos pareix aquest trull? Bé, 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 llàstima dels temps, però molt bé. Bé, però això no podem no, fer res. No, no, no es va fer res. Bueno, hem de dir, heu vengut a posta des de Menorca. Sí, i ara sí, aquests dies heu de fer res més, o no? No. Avui ja està, exactament, tornau. I tornem. Molt bé, idò bé, salutacions a tots els menorquins i menorquines, que també estan de festa, gràcies, que vagi bé. I per aquí de sa, els mallorquins, bones, com va això? Hola, va bé. Hem de Mallorca, però de bon? Nosaltres som d'Espont d'Inca. D'Espont d'Inca, sí. Tots dos. Sí, sí, d'Espont d'Inca Marratxí. Bueno, jo, entre tot el vestuari, jo voldria destacar la creu mallorquina que du aquí el senyor, un element també molt, molt tradicional nostre. Escolta, la primera vegada que participau en aquests actes, o no? No, ja fa anys que participem. Molt bé, supos que encantats, no? Encantats i... A fer festa i llàstima que els temps no mos acompanyi avui. Mira, fem una cosa, anem per en van, perquè estem nosaltres tots sols i els municipals, perquè els hem deixat aquí enrere, qualcú me matarà, del govern balear, qualcú me matarà, perquè duim tot aquest trull, no és vera? Vos hem deixat aquí tots sols. Hem de dir que ara aquest cercavila se'n va pels principals carrers de ciutat i anirà ara pels que se costa del Conqueridor, per davant del Parlament de les Illes, després anirà pels carrer Joan Alcover i anirà fins al passeig Sagrera, just allà s'aturaran, en aquest cas, fins a davant del Consolat de Mar, on faran la fotografia oficial i on se donarà el sus l'arrencada de tota un cap de setmana ple d'activitats arreu de les Illes Balears, i aquí a Palma, ciutat, a la capital, hi haurà tot un mercat en el passeig Sagrera. Després nosaltres mornem amb ells i tornem a connectar ja des d'aquest mercat davant del Consolat de Mar. Fins ara.